aquest vídeo treballem amb el constructe de competència social i més concretament amb la dimensió de revaluació cognitiva. La revaluació cognitiva és una estratègia que serveix per gestionar les emocions pròpies i modular el seu significat de manera que ens permet anticipar-nos a les conseqüències emocionals d'una determinada situació i analitzar la capacitat que tenim per afrontar-la. En l'estudi de Luque, Córdoba, Ortega i Romera, del 2017, hem observat que aquesta àrea és la que més desatesa està en els adolescents, rebent una menor puntuació en el qüestionari Adolescent Multidimensional Social. Per això decidim fer aquesta dinàmica amb 5 adolescents, on treballarem els sentiments i el seu significat mitjançant unes històries basades en la realitat que ells viuen. El procediment d'aquesta activitat serà llegir les històries i indicar-los si van a fer l'activitat de manera individual o col·lectiva. A continuació, els indicarem unes pautes. En primer lloc, tindran que identificar-se amb un dels dos personatges. A continuació, tindran que analitzar els sentiments del personatge amb el qual s'han identificat i després analitzar els sentiments de l'altre personatge. Després, els preguntarem què farien ells. I en aquest treball ens interessaria saber la vivència de la primera història des d'una perspectiva de gènere i, en segon lloc, l'opinió de manera individual o col·lectiva, ja que el grup d'iguals té una forta influència entre els adolescents. Bueno, doncs llegeix la primera història. Paula va eixir la nit del dissabte pel seu poble. Ella i les seues amigues van anar a sopar a la plaça central. Estigueren contant com havia anat l'estiu, quins projectes tenien, etc. Decidiren anar a la discoteca. Feia molt de temps que no eixien juntes i els apetia ballar i passar-ho bé. Una vegada dins del club estaven ballant i de sobte a Paula se li acosta un xic. Aquest l'agafa de la cintura i li diu: guapa, quant de temps, com estàs? Hola, bé, hem vingut a ballar un ratet. Vols que et convidi a alguna preciosa? No, gràcies, ja estic bevent una copa i no en vull més. Va, dona, no sigues aixina, que fa molt de temps que no parlem. Gràcies, però no, no m'havies veure més. Va, per favor, que jo t'ho pague. Si vols un xupito en cubata, que tu vulguis, ja t'he dit que no. Paula torna amb les seves amigues i el xic se'n va amb el seu grup d'amics. Hola, xiques, Paula. Quines emocions heu identificat vosaltres? Si fóreu Paula, com se sentiríeu? Pues... al principio un poco agobiada, porque si no quiere, ya vale, te he dicho que no. Ya en otro momento. Y inquieta y intensa, sí. Porque el chico está detrás todo tal que insistiendo. Inquieta y tensa, ¿vale? Sí. Y tú, agobiada. Sí, también tensa, porque se lo dices una vez, otra vez, y ya no sabes cómo decirle que no. Ya no sabes ni cómo decirle que no. Vale. ¿Y cómo piensas que se siente el chico? Yo creo que se sentirá un poco rechazado, pero tampoco le importaría tanto. Dices, vale, pues es una mierda, no tiene nada. A ver, yo creo que al principio iba con buena intención, pero como se ha visto que no quiere, se ha visto rechazado, pues ahí como que un poco más frustrado, como que decepcionado, ya no sabía cómo pedirle. Vale. ¿Y qué haríais vosotras si fuerais Paula en esa situación? Pues claro. ¿Actuaríais como lo ha hecho ella? Sí. Me siento así agobiada, me daría media vuelta. ¿Y vosotros qué me decís del chico? ¿Cómo, si fuerais vosotros el chico, cómo os sentiríais? Pues igual frustrado, porque siendo una amiga que me ha rechazado una invitación muy... ¿Te sentirías frustrado? Y descontento y disgustado. ¿Disgustado también? Sí, sí. ¿Y vosotros qué opináis? Yo creo que la principal sería frustrado y desanimado, porque va con la intención de que va a triunfar y va, que la chica va a querer aceptar la invitación a la copa y vuelve con los amigos sin haber conseguido nada. Entonces yo creo que más que nada es frustrado y desanimado. Yo creo que en esa situación más o menos quedaría igual, en realidad. Se sentiría rechazado. Es verdad, pero como no te digo que sea la primera, ¿sabes? Bueno, ¿y cómo crees que se siente Paula en esa situación? Intranquila o molesta. Sí. Y desorientada un poco. Creo que
yo creo que se sentiría incómoda y algo agobiada por la actitud tan pesada. Tampoco sabe cómo va a reaccionar cuando le dicen que no, reiteradamente. Entonces, ¿qué haríais vosotros si fuerais el chico en esa situación? ¿Cómo actuaríais? Si ya habéis rechazado desde un principio, no habría estado tanto tiempo insistiendo y apoyando más a la chica, pero sí, sin tampoco llegar a contacto físico ni nada. Carles és un xic de 16 anys. Estudia quart d'ESO en un institut prop del seu poble. Ell viu a València amb els seus pares i tenen una relació del més normal. Un dia Carles va plegar a sa casa i li va comentar a sa mare. Mare, aquesta de setmana Albert s'ha convidat al seu xalet en Setaigües a celebrar el seu aniversari. Molt bé, fill. Van els pares d'Albert amb vosaltres? No, mare, havíem pensat en anar nosaltres a soles. Doncs no puc deixar-te anar, Albert. Encara ets menor d'edat. I si passa qualsevol cosa, no hi ha responsable legal que se'n faci càrrec. Però, mare, van tots els meus amics. Si no em deixes anar, seré l'única persona de tot el meu grup que es queda així. Em dóna igual, Albert. Si tots els teus amics es tiraren per un pont, tu també vas a fer-ho. Però, mare, no hi ha res més que parlar, Albert. No vas a anar. Vale, vosotros sois Carles. ¿Cómo os sentiríais en esta situación? Muy enfadado. Siento mucha rabia o indignación, ¿no? Me frustro y me irrito. Vale. ¿Vosotros y el resto cómo estáis de acuerdo? Sí, sí. ¿Te sientes como ofendido o como que te tratan muy pequeño, pero en realidad como que no confían en ti, no tienen la suficiente confianza como para saber que no va? O sea, poneros ahora en el lugar de la madre, ¿cómo se siente ella en esta situación? A ver, es un poco difícil, por eso es difícil. Lo pero encontré difícil poneros en situación de la madre. Sí, porque sí. Ahora no sé cómo me sentiría. No, sí, la madre se sentiría miedo. A ver, ya. Es tu hijo, es como... Ya, pero tampoco es dejarle en casa siempre. No puedes estar encerrado en casa. Pero es que si es menor y no sé qué pasa. Pero cuando eres madre, después... Claro, es miedo a que le pase algo a tu hijo. Pues igual decepcionarse también. Me gustaría que su hijo lo entendiera. Pero difícil ponerse en él. Vosotros, si fuerais Carles y acabas en la conversación, ¿cómo reaccionáis? ¿Cómo reaccionarías? Pues me voy. Siempre piensas en no le voy a hablar, estoy enfadado, no sé qué. No, pero yo creo que luego lo piensas. A ver, a mí me ha pasado muchas veces y yo luego me he puesto en el lugar de mi madre. Digo, es que a lo mejor nunca se sabe qué va a pasar, entonces al final tampoco me lo tomo con tanta rabia. A ver, ya, pero si vas a pensar siempre es que puede pasar eso, puede pasar aquello, no voy a salir de casa nunca. Entonces, ¿a qué conclusión llegamos? ¿Pensáis que la madre tiene razón en esta situación? Básicamente sí. Sí, tiene razón. Sí, pero el hijo, o sea, nosotros no lo entenderíamos. Sí, no, claro. En el momento. En ese momento os frustraríais, ¿eh? Sí. Vale. ¿Y qué solución encontraríais a esto, a este conflicto? Porque es un conflicto. Ahí uno piensa una cosa, el otro piensa otra y chocan. Entonces, ¿cómo resolvéis esto? Yo al principio buscaría otra opción. Sí, una mentira. Sí, algo. Para poder ir. O enseñarlas para salir y sin que se enteren. Després d'haver vist el vídeo on realitzem la dinàmica, observem algunes conclusions. La primera, tant elles com ells arriben de manera individual a la mateixa conclusió sobre com viu aquesta situació la xica i el xic. Per tant, en aquest cas, la perspectiva de gènere coincideix. I en segon lloc, de manera col·lectiva o conjunta, també arriben a la mateixa conclusió, però no podem verificar que siga per la influència dels iguals o perquè sigui una situació a la que estan molt acostumats a viure o molt habitual. En general, hem pogut observar que els resulta relativament fàcil interpretar les emocions que senten ells mateixa identificant-se amb el personatge de la història, al igual que posant-se en el lloc de l'altra persona quan aquesta és un igual. No obstant, si bé tenen una comprensió cognitiva del que sent la mare, troben dificultat per posar-se en el seu lloc emocionalment. És a dir, que en aquest cas
els iguals esdevenen major referent emocional que l'adult. I per últim, pensem que a través d'aquesta dinàmica de posar-los en situació, de fer-los reflexionar i debatre, aprofundim en l'empatia i en el coneixement de les emocions. I creguem que des de l'educació formal és important treballar i fomentar aquestes habilitats en pos del benestar i la responsabilitat social.